començat explicant als nens la meva experiència, després hem fet partidets. Hi ha nens de totes les edats, des de petits fins a nens més grans, i bé, ens ho hem passat molt bé i al final ens hem fet fotos també, i perquè tinc un bon record i puguin gaudir-ho sempre més.